S'han complit 30 anys des que la Fundació Caixa Castelló va decidir comprar el barranc dels Horts. Tu creus que s'hagi conservat conforme està ara és un xicotet miracle? No sé si miracle o un cúmul de casualitats, l'atzar. Pensa que des del primer moment se va salvar de l'espoli que va fer l'Armada Invencible per a obtindre fusta per als seus vaixells. Este lloc no se va tocar. Després, la política d'explotació dels propietaris d'esta finca va ser una combinació agrosilvopastoral, de manera que se va conservar gran part del bosc, i la tercera casualitat va ser que se trobara un camió ixint d'este lloc en arbres, en troncs molt grans, i que s'investigara la procedència d'aquests troncs i se descobrira este tresor. El barranc dels Horts és un bosc impressionant, és un bosc relicte, podríem dir que és una mostra del que hagueren pogut ser els boscos mediterranis si no s'hagueren explotat d'una forma tan irracional, i és un bosc monumental, és a dir, està format per exemplars de centenaris diverses vegades, és a dir, tenim exemplars des de 200 fins a 600 anys. Han passat 30 anys, el barranc dels Horts en què s'ha convertit i quin hauria de ser el seu futur? Bueno, jo crec que s'ha convertit en un espai de referència, no? En un espai per a la investigació, per a la conservació, per a la protecció, per a l'ús públic i per a l'educació ambiental. I el futur, jo espero que aquest bosc sigui immortal, és a dir, estem treballant molt per a que pugui haver una regeneració, perquè aquests arbres tenen un cicle de vida, vull dir que en un moment o altre aniran morint. El que volem és que n'hi hagi jóvens que vagin substituint-los i que vagin conformant un nou bosc monumental. Entraré si ben a Salt, hi ha un espai molt especial, el nostre barranc dels Horts, ple de roures i tresors. Hi ha un patrimoni viu amb arbres monumentals, passejant pels seus voltants fem camí a l'eternitat. Coneguem i protegim, aprenguem a respectar, cuidant estos racons, estimem el nostre món. Al garrotín, al garrotant, a la vora del barranc.